Hi ha un lloc excepcional en aquest planeta, que no té fronteres. Els límits els marquen els rius, les valls i els boscos. En aquest racó no importa on hagis nascut. A Rialp, a Andorra, a Barcelona, a Santiago de Xile, a Buenos Aires. El que et mou i t'atrau cap aquí no és cap avió, ni cap cotxe, ni tan sols el telecadira que et porta fins al punt més alt de la muntanya. El que t'empenya a arribar-hi està en el propi ADN. Un ADN format per dues cadenes. Una et diu que la felicitat es troba en l'aire fred acariciant-te la cara, en el ball dels teus esquís mentre gaudeixes de les vistes de la mítica Bella Vista, o en el moment en què aconsegueixes tocar el cel amb les mans. L'altra diu que la joia es troba en el caliu del viatge, en el somriure còmplice d'una amistat, o en el moment en què una tassa de cafè et retorna l'escalfor dels dits. Dos pols oposats, escrits en un mateix codi genètic, que t'arrossegui irremeiablement a l'aventura, però sense pressa, assaborint cada moment. Aquest racó del planeta és per aquestes persones que ho porten escrit a les venes, els que estimen la neu. Per a vosaltres, els fills i filles del Pirineu.